Nosaltres som independentistes, som gent que vol la justícia social, som gent ambiciosa, som gent que som conscients de que el camí potser encara serà molt més llarg del que voldríem. Som gent que no es rendeix, que no es cansa i que quan es cansa no ho diu. Som els fruits de moltes derrotes. També estem convençuts que som la llavor de totes les victòries. Visca Catalunya!